Benvinguts a Batalla de Catedrals. Avui viatjarem a París i a Tarragona. Per una banda, participaran Notre Dame de París i l'altra, Santa Maria de Tarragona. Que comenci el joc! La catedral de Notre Dame de París és un exemple emblemàtic del gòtic francès i un dels monuments més populars de tot el país, en part gràcies a la cèlebre obra de Mateu. Destaquen les façanes amb les seves dues torres, els arcbotants de la capçalera i les gàrgoles, i l'agulla neogòtiques. Aquesta darrera, tristament desapareguda a l'incendi del 2019. La catedral de Santa Maria de Tarragona és una joia de l'arquitectura medieval a Catalunya. El seu estil de transició del romànic al gòtic ens transporta a un dels períodes més apassionants de la història, aquí a Catalunya Nova. Destaquen el claustre i els seus capitells historiats, la seva fiança inacabada i l'impressionant altar i retaule de la Santa Tecla, patrona dels tarragonins.